Hola, jo recomano Una dona d'aigua de Núria Esponella. És una història que combina els ingredients principals que són l'amor i l'intriga. Aquesta història està ambientada a Banyoles, al segle XIX, i tracta d'una noia que troba unes fotografies antigues a París i decideix investigar els seus orígens, les persones que surten allà. I això la porta a retrocedir al passat i reviure una història d'amor. És un amor adúlter que enfronta el personatge principal, que és el Miquel, a conèixer amb una dona, la Sarai, que és molt, molt complicada, però a la vegada és molt sensible, té una sensibilitat molt especial. I el que també m'ha agradat és que després de llegir el llibre, jo mateixa he anat a Banyoles i he vist la primera línia els llocs on s'ha ambientat aquesta història, com és el Pla de l'Estany, el llac de Banyoles o fins i tot un balneari que hi ha allà i que bueno, està en ruïnes ara, però que la veritat m'ha agradat molt veure. I jo us el recomano.